Una carta de la meva cosina, Fanny Usher. Una sèrie de circumstàncies especials m'empenyen a escriure Edgar. Estic patint els efectes d'un mal físic i mental que m'oprimeja els nervis fins a extrems insofribles. Potser la teva companyia em proporcioni cert alleujament. Mirin! És l'esperit de Lady Madeleine. És molt perillosa. Una mostra i guardar-la al pot, sisplau. Vostè, il·lumini-la. Senyora Lockstein, avisi a les cavallerisses. Ja va. Es troben tots bé? Sí? Tenim la mostra? Estan bé per aquí també. El país singularment erma. I per fi, quan ja descendeixen les ombres del vespre, em trobo les envistes de la casa Buixar. La visió de l'edifici m'omple d'esperit d'una tristor insuportable. La casa, solitària i decrèpita, projecta el seu reflex sobre la superfície de la llacuna d'aigües silencioses. Potser l'ull d'un observador primmirat pot distingir una fissura apenas perceptible que, allargant-se des del teulat de l'edifici a la part anterior, Encara que els objectes que m'envolten, les motllures dels sostres, els tapissos sinistres de les parets, la negror davant dels terres i els trofeus heràldics que xerriquen al meu pas, o bé altres assimilars, els connectes de petit i tot em resulta molt familiar No deixo de sorprendre davant les fantasies estranyes engendrades per imatges habituals. L'esperit de Lady Fanny, la seva amiga l'infantesa, deu ser a prop. És indispensable que no s'escuidin de la nostra presència o correrem perill. En vida, Lady Fanny era una dona extremadament sensitiva. Sabia que la senyora estava a visita? On és el seu amic? Quin amic? Ha semblat veure tu? Soc el cosí de Lady Fanny Usher. Em dic Edgar, vinc sol. On és ella? Pot retirar-se. Edgar, cosí meu. Esperava la teva arribada amb paciència. Fanny, em tenies molt preocupat. Quina és aquesta malaltia de què em parlaves a la carta? No és cap malaltia. És el mal. El mal congènit, que com ja sap, la nostra estirp ha patit des de fa molt de temps. Generació rere generació. Pateixo una mena d'afecció nerviosa, una agudesa mòrbida de tots els sentits. En altres paraules, només tolero la menja més insípida i tan sols puc dur roba d'una textura determinada. L'aroma de les flors m'oprimeix i la llum, fins i tot la més tènue, em tortura els ulls i els sons. Tots els sons fora dels produïts per certs instruments de corda m'omplen d'horror. L'origen d'aquest mal es troba en aquesta pròpia casa i el terreny que l'envolta. Petita escapatòria. Hi ha una atmosfera peculiar aquí, una atmosfera que no té cap afinitat amb l'aire del cel, sinó que s'ha exhalat dels arbres marcits, el mur gris i la llacuna. És constatable una influència que durant molts segles ha modelat els destins de la nostra família i que ha fet de mi la cara veus. El més probable és que l'origen del teu malestar sigui degut a causes molt més naturals. En aquesta mansió, la teva germana i tu esteu aïllades del món. Heu de sortir, visitar gent, llocs, necessiteu noves distraccions. Visitar gent. Fa mesos que no vol sortir de casa, Edgar. En veritat no temo el perill, excepte en el seu efecte absolut, el terror. Veus una amenaça on no hi ha més que un paisatge. Certament tètric, ho reconec, però del tot indiferent als assumptes humans. Mira. Cert. Tenim moltes coses a explicar-nos.
Demanaré a la teva serventa que ens doni una bona ampolla de vi. Beurem i conversarem, com en els vells temps. Segur que això t'ajuda a refer una mica el teu espectacle. Lady Madeline? Això és el que queda del caminat. Lady Madeline. Què t'ha passat? Vine, passi, passi. Temps en una nit d'oratge, mentre exhaust, sense coratge, meditava el text insòlit d'uns sàvies i arcaics papers. Vaig abaldir-me, somorta, l'armella del picaporta, colpí d'improvís la porta del meu isolat recés. Serà algú, vaig dir, que truca al portal del meu recés. Tan sols això, no res més. Tot en mi prou remembra que va ser en el fred desembre. Cada flama amb tènue espectre semblava que el sol perfés. Trigava a arribar l'aurora, treva pel mal que en devora, d'ençà que mor Leonora. Era en va que l'implorés, la resplendent, que anomenen pel nom els àngels només. Aquí baix de nom, mai més. I el trist ruixir de la fina seda de cada cortina m'estremia. I jo sentia terrors no soferts a des. Més vaig calmar-me tot d'una, repetint, potser és alguna visita poc oportuna que vol entrar al meu recés. Algú que suplica entrada al portal del meu recés. Això deu ser i no res més. Obro de sobte i s'avança, conxant-se i esbategant-se, com un cop sofert dels grans dies d'antany. Com si no em veiés, no feu cap lleu reverència, ni en deturar ma presència, s'encimballar amb displicència al portal del meu recés. S'encimballar amb gust de pales del portal del meu recés. Va seure-s'hi, no res més. I l'au negre arrencar un somriure del meu trist estil de viure, en veure-la aposentar-se amb aires tan greus i austers. No per xoll i cara es priva, ets cort d'anar a la deriva, per la plutònica riba, vell, espectral. I quin és? Vaig dir-li. En les platges fosques, el teu noble nom, quin és? I va respondre el cor. Mai més. No n'he fet cap menció a la carta, però la meva estimada germana Madeline està molt greu. Des de fa un temps la consumeix una apatia constant. També pateix atacs freqüents, però greus, de caràcter parcialment catalèptic. Cada dia que passa es troba pitjor. El metge està desconcertat. Sé que morirà aviat. I també sé que jo no trigaré a seguir-la. No puc sinó morir en aquesta follia deplorable. Ella és l'única companyia que he tingut durant molts anys. La seva mort ens convertirà a tu i a mi en els últims de l'antiga estirp dels Usher, tot i que per no gaire temps. Cap dels dos ha tornat a pronunciar en cap moment el nom de la nostra estimada Lady Madeline. Ella ja no pot aixecar-se del llit. La seva malaltia ha empitjorat. Per tal d'alleugerir la melancòlia que ens envolta, animo Lady Madeline a que llegim i pintem plegats. De vegades aconsegueixo que ella toqui algun instrument, alguna peça musical, i jo escolto com en un somni les improvisacions extravagants de la seva guitarra eloqüent. És Lady Madeline. Tranquil·la, estimada.
Jo. On s'ha vist? Marxem, ràpid!